Preparada, gent geni? Preparada! Va arribar un visitant, en clavó rasgant i va caure al jardí del fred. Però la gent hi va anar i el va reclamar, el robot era seu de dret. El divendres ara obeeix el fred, de fet tothom es pot equivocar. Si venen els alienígenes, la gent geni s'haurà d'espavilar. Hi ha gent que té sort i el lac, que té molta sort. Hi ha gent que té sort i el lac, que té molta sort. L'equip Pela. Divendres, a tu no et passa mai que estàs indecís i no saps què vols fer a la vida? Només quan em converteixo en joc del milió. Vaig cap aquí, vaig cap allà, no sé ni cap on vaig. Fred, vull el divendres i el vull ara mateix. Ho veus? Això m'agrada. La Jenny sempre sap què vol i quan ho vol. Què deies que vols? El divendres. Mira, l'últim informe dels protectors indica que el cap d'ou i la seva estimada mare estan de vacances. Saps què vol dir, això? No. Festa! Aprofitant que regna la pau al cosmos, els protectors farem una trobada de tot l'equip. De debò? Una trobada de tot l'equip? Una trobada amb qui? És una reunió de col·legues on ens trobem absolutament tots els protectors. És la festa més increïble i al·lucinant de totes, de debò! Una festa? Però si tu sempre dius que no t'hi trobes còmode a les festes. Aquesta festa és diferent. Quan ens ajuntem tots els protectors és total. No només és música i ball, és més aviat música i ball! I a més, també hi haurà el pare. I també tots els altres aniquiladors com jo. El 00024 i el 88887 i el 3. Ai, aquest paio sí que és molt de festes. Fred, per què em mires amb aquesta carona de gosset abandonat? Oh, em sap greu, però tu no ets dels protectors. El divendres hi pot venir, però tu no. Nois, ja sé a què em vull dedicar. El que vull és ser protector. Fred, per entrar a l'Acadèmia dels Protectors t'has de llegir i memoritzar tots aquests llibres i aprovar un examen que suspenen el 99,99% dels cadets. Oh, i no hi hauria un vídeo, per exemple? És que a mi això de llegir no em fa el pes. Un vídeo? Vaja, tu t'hauries de fer de l'equip Pela. Oi que sí, divendres? Vinga, anem. Adéu, Fred. Tranquil, company, et prometo que en honor teu m'ho passaré d'allò més malament. Què és l'equip Pela? Equip Pela. Benvingut a equipela.org. Pitja 1 si vols saber què és. Pitja 2 si vols un viatge amb les despeses pagades a la seu dels protectors intergalàctics. M'hi apunto. Pitja 3 si vols escoltar... Sí, em faré de l'equip Pela. I de l'equip Pela. Introdueix aquest codi de l'equip Pela des de la teva ubicació i t'arribarà un agradable raig teletransportador. Codi acceptat. Ei, tranquil, gosset maco. Hola, que hi ha algú de l'equip Pela per aquí? Se us ha deslligat el gos. Va, tranquil, tranquil. Ah! Un esquirol! Perquè si arribes tard a l'entrenament bàsic, qui confiarà en tu quan els alienígenes vinguin a bullir-te en un cràter ple de fang radioactiu? Ets un gos que parla i amb accent. Oh, series la bomba a internet, la bomba! Són els auriculars, cadet. Tradueixen entre 47.000 idiomes, des de l'àrbar andromedià fins als orisià de Roncosaurus. Jo sóc el capità Fenton, el teu millor amic i el teu pitjor enemic de l'equip Pela. Què? Això és l'equip Pela? Dels protectors? I què vol dir, Laila? Lirons? Tens algun problema amb l'esquadró animal de suport número 1 de la galàxia? No, senyor, senyor gos, senyor. Ja m'ho semblava. Estàs preparat per l'entrenament més difícil de la teva vida, passarell? Hauré de llegir alguna cosa? No. Doncs m'hi apunto! Obediència.
Aquesta és la teva única missió dins l'Arquipela. I si no ho obeeixes... Sí, ja ho sé, em bulliran dins un cràter. Estem convidats a la festa? Prou xerrameca, toca entrenar-se. Agafa-la. I agafa-la. I agafa-la. I agafa-la. I agafa-la. I agafa-la. I agafa-la. Molt bé, maco. No, així. Això és fer-se el mort? Veig clarament que respires. Et veig el pols. Així, molt bé, maco. Espera, espera. Espera que jo et digui. Menja. Menja. Cadet Fred, promet ser fidel a la teva promesa, obedient al teu amo i, sobretot, no tacar cap catifa? Ho prometo. L'enhorabona, cadet. Ja formes part de l'Arquipela. Anem a la festa. Sí! Oh, som-hi! La festa ja ha començat! La nostra festa és aquí, cadet. Sí, allà no ens hi deixen entrar. Em rotaré amb les catifes i em tornarien a pagar amb un diari al nas. Què? No, no em brotaria amb res, jo no, ho he promès. Que divertit! Molt bé! No recordo haver encarregat ous, jo. Sorpresa! Que curiós el que es pot arribar a fer quan tothom abaixa la guàrdia. Com n'és de fàcil, ultrafàcil! Què fem, capità? Esperar-nos aquí fins que rebem ordres, no? Què? Que no som protectors, nosaltres? Esclar, però som l'Arquipela, fillet. Nosaltres complim ordres d'ells. Però no ens donaran cap ordre mentre estiguin congelats per un raig espacial malèvol, declarador. Oh! Supercomandant! Agent Geni! Que bé que ens hàgim trobat tots en aquesta festeta! Us sorprendria saber que poques vegades em conviden a alguna festa. A mi em sorprèn molt, perquè la veritat és que sóc la mar de divertit. Ara que ningú m'ho pot impedir, tot l'univers quedarà sota el meu control! Qui em crida visca? Ningú? Bé... Hem d'anar a ajudar-los! No, fill, ens hem de quedar aquí, que deixaríem petjades al terra. Però si no fem res, el cap d'ou podrà... No se l'escolti, capità. Vam prometre que no embrotaríem les catifes. Capità, els meus dos millors amics són allà dins. Demano permís per trencar la promesa i prometo no embrutar cap catifa. Entesos, cadet. Li deixo anar. Això sí que és un animal. Abans d'enviar-vos dins del forat negre més profund que trobi, crec que és el moment de fer un repàs de la meva brillant carrera. No oblidaré mai el meu primer pla malèfic. Conquerir el món des de dins de la presó dels protectors, encara que no va funcionar gaire bé. Divendres! Psst! Divendres, t'ordeno que et transformis en una arma superdestructora! Però aquest pla sí que rutllarà! Fred! Humà menyspreable, com t'atreveixes a interrompre'm mentre perdo el temps? Veure... Podrits! M'he quedat sense bales! Com pot ser? Seu, maco, seu! Fes el mort! Molt bé, gosset ximplet! Que obedient! M'encanta! D'aquí pocs segons el meu invent ultramalvat enviarà aquesta nau al forat negre més profund.
Arcada, si no he menjat res en tot el dia. Arada, però no som al camp. Oh, que agafi la pilota, ara va! La mama estarà tan orgullosa del seu huet! Per fi! No! Fred, això que has fet ha sigut impressionant. Totalment estúpid, però impressionant. Agent Fred, ens ha salvat de la destrucció segura. Com t'ho podrem agrair? Doncs potser fent una altra festa amb animals inclosos. Esclar que sí, maco, esclar. Quin gosset més bufó i tant.